sento feliç perquè tinc amics. Em sento alegre perquè falta poc perquè sigui el nou sant. Em sento alegre perquè avui vaig a robòtica. Em sento alegre perquè estic amb els meus amics. Em sento alegre perquè ara aniré tots els dilluns al zig-zag. Em sento feliç perquè estic amb els meus amics. Em sento alegre perquè avui aniré al zig-zag. Em sento alegre perquè a les vacances aniré a un parc, a un hotel que hi ha com més aigua. Em sento alegre perquè avui aniré al zig-zag. Em sento alegre perquè d'aquí poc s'acaba el col·le. Em sento alegre perquè a les vacances d'estiu vaig a Mallorca. Em sento alegre perquè d'aquí poc acabem el col·le. Em sento alegre perquè estic amb els meus amics. Sento ràbia perquè ahir vaig perdre amb un joc. Sento ràbia perquè no vaig poder veure una pel·lícula que m'agradava molt. Em sento alegre perquè anirem de vacances. Em sento alegre perquè d'aquí poc acabem el curs. Em sento alegre perquè s'acaba el curs. Ja. Em sento alegre perquè d'aquí poc tenim el festival de ciutats. Em sento alegre perquè per al meu cumple em regalaran una bicicleta. Em sento alegre perquè d'aquí poc és el meu aniversari. Em sento alegre perquè falta poc per acabar el curs. Em sento alegre perquè aquestes vacances aniré portament. Em sento alegre perquè estem a punt d'acabar el curs i començarem tercer. Maria. Ja? Em sento molt feliç d'haver-vos conegut i estar primer i segon amb vosaltres. Gràcies.